Des de l'àrea de cultura, per segon any consecutiu, s'ha creat una programació de teatre anual amb l'objectiu que el públic pugui gaudir d'una obra de Frank cada mes. Des de l'àrea de cultura el que hem pensat és que, tot i que no tinguem l'edifici del teatre principal a la nostra ciutat, sí que creiem necessari que els nostres ciutadans puguin gaudir d'una oferta teatral. Aleshores, des de l'àrea hem fet la programació anual, ara en presentem el primer mig any, on hi ha obres d'autors inquers, on hi ha companyies d'inqueres i també on hi ha una programació d'abast, diríem, de totes les Illes Balears. En aquest moment s'ha començat la difusió de les obres corresponents al primer semestre de 2017. Entre les 6 obres es poden trobar productes per a nins, per a joves i per a majors. La intenció de l'àrea de cultura amb aquesta varietat és anar creant una cultura i participació entorn de les arts escèniques a Inca. També s'ha fet una aposta per programar teatre en la qual hi intervenguin en qualsevol vessant gent de la ciutat.